I en l'àmbit polític, el Partit Popular confirma la dimissió de José María Rodríguez. Anem en directe, Núria Poya, bon dia. El cas de la policia local de Palma finalment passa factura. Bon dia, així és. El sumari del cas de la presumpta corrupció a la policia local de Palma no ha agradat gens a Gènova. De fet, el president del PP a nivell estatal i també president del govern espanyol, Mariano Rajoy, s'ha posat en contacte aquest cap de setmana amb els populars de Balears per reclamar mesures contra Rodríguez, tot i que defensa la presumpció d'innocència, considera que la situació danya la imatge del partit i podria perjudicar les negociacions a l'hora de formar govern a Espanya. Així doncs, segons el Partit Popular, José María Rodríguez abandona la presidència del PP de Palma i el baró Gijón i Sandra Fernández també abandonen els seus càrrecs dins de la formació, però no així les seves actes de diputats i de regidors. La decisió es comunicarà a la Junta Territorial de Palma avui hora baixa, quan es reunirà a les 6 i mitja hora després s'oferirà una roda de premsa. La decisió s'ha pres avui després que Rodríguez s'hagi reunit amb el president del PP de Balears, Miquel Vidal, a la seu del partit. Primer s'han reunit tots dos a soles durant aproximadament mitja hora i després s'ha afegit en aquesta reunió el baró Gijón i també Margalida Durán, la que podria ser la substituta de Rodríguez al capdavant del Partit Popular de Palma. En aquests moments, tant Vidal com Rodríguez i Gijón continuen reunits a la seu del partit a Palma. A ver qué parte no entiende de que no va a hacer ninguna declaración. Amb semblant seriós, Rodríguez abandonava la seu popular després de reunir-se durant més de dues hores a la seva mà dreta, Álvaro Gijón, i la portaveu del PP de Palma i possible relleu, Marga Durán. Minuts més tard, i ja més tranquil, ha tornat al partit i davant els mitjans ha defensat la seva innocència. ¿Manteniendo tu inocencia en todo esto? Por supuesto que sí, en todo su contenido. Pero no enfadaros conmigo, es que no puedo hacer declaraciones, ¿eh? No sé de qué se me acusa. Per la portaveu parlamentària Marga Proens, és una qüestió molt delicada que fa mal a la formació política i també als votants que els otorgaren la seva confiança el 26 de juny. És veritat que és un tema que hace daño, és un tema complicat, és un tema en el que hay que ser muy prudente. Yo creo que la prudencia en estos casos es una virtud que debemos tener todos. La regidora de Seguretat Ciutadana, Angélica Pastor, ha demanat la dimissió del regidor del PP, Álvaro Gijón, per la seva presumpta relació amb la trama. També ha tractat de vergonya que l'actual portaveu, Marga Durán, defensi la postura de Gijón quan se sap que ella va ser col·locada per Rodríguez. Todos tenemos claro que fue puesta por José María Rodríguez, porque no quería al anterior alcalde, que era Mateo Iser, y por lo tanto me da vergüenza escucharla defender, en este caso, la posición y la postura de José María Rodríguez y de Álvaro Gijón en el Partido Popular. Yo, como portavoz del Partido Socialista, creo que en este caso es una falta de ética y moral y de vergüenza por parte del Partido Popular. I mentrestant, la investigació es complica. Aracort ha denunciat la desaparició del quarter de Sant Ferran d'un centenar d'actes contra etiqueters de la platja de Palma. Uns fets que s'haurien produït quan ja havia començat la investigació judicial.